A la comarca del Baix Camp, dues ciutats treballen juntes per facilitar la mobilitat i el trànsit en els seus carrers. Són la capital, Reus i Cambrils. Han posat en marxa l'app Aparcar, que permet saber on hi ha places d'aparcament, en facilita el pagament o avisa que el vehicle elèctric ja està carregat. L'aplicació l'han presentada responsables de la Generalitat, de la Diputació de Barcelona i de l'Ajuntament de Reus al Congrés Mundial de Smart Cities que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona 2. Leo Blázquez, cap d'informàtica de Reus Mobilitat, ha explicat que aquesta eina no és només per la zona blava. Perquè l'aplicatiu no volia ser només de zona blava. Com hem dit al principi, volia ser de mobilitat. Certament que la dita catalana que el nom fa la cosa, doncs bé, que ens vam estar poca estona pensant perquè es diu Aparcar, per tant, aquesta la vam trobar ràpid. Però volem que el full de ruta, que llavors sigui quelcom més que només l'aparcament, per tant, alguna cosa més que la mobilitat al carrer. Teníem un full de ruta més gran, per tant, volíem tenir capacitat i autonomia per fer-ho. Gràcies al sistema de geolocalització del dispositiu mòbil, l'usuari pot trobar fàcilment el carrer on podrà aparcar, tant a Reus com a Cambrils, i pagar la tarifa corresponent. Es paga pel temps exacte d'aparcament del vehicle, s'activa en el moment de l'estacionament i es desactiva quan es retira el vehicle. Les tarifes són diferents a l'estiu que a l'hivern, però l'aplicació ja ho té en compte. Passàvem d'un model on havíem d'anar a fer alguna cosa amb un poste que està al carrer, a que aquesta gestió la tenim a la butxaca. Per tant, l'usuari és qui gestiona què pot fer. Paga en temps real, que era un punt important. Vam analitzar moltes aplicacions del mercat, pràcticament totes basades en prepagament. Hem trobat la Aparcar de l'Ajuntament de Barcelona, el CM, que ho fa molt bé, i aquesta, que és el mateix model. I van definir un sistema que permet múltiples tarifes, siguin residents o no, el sistema ja ho detecta i t'ho aplica, múltiples zones, múltiples calendaris, és veritat que si una ciutat té component estacional i Cambrils n'és una, doncs es comporta diferent, no té el mateix horari, ni el mateix calendari, ni el mateix preu aparcar el 15 de juliol que fer-ho el 15 de novembre, al mateix carrer, i que això sigui transparent per l'usuari. Blázquez explica que l'aplicació facilita recarregar el vehicle elèctric a Cambrils i Reus amb comoditat, des del mòbil i sense necessitat de demanar la targeta d'identificació específica. Això també serveix perquè l'usuari pugui veure el nivell de càrrega que té, que pugui rebre un missatge quan el seu cotxe ja està carregat al 100%. Recordem que estem fomentant l'ús del vehicle elèctric i estem regalant la recàrrega. Hauríem de ser tots conscients que quan el teu cotxe està carregat hauries de cedir-li l'espai perquè vingui una altra persona i pugui carregar el seu cotxe. La manera més pràctica de saber-ho és que t'arriba un missatge al teu telèfon, el teu cotxe ja està carregat, sisplau, allibera l'espai. I cada ajuntament rebrà els ingressos que s'hi han generat. Això, si estàs en un poble, l'ingrés va directament a aquell poble, que sembla que tingui sentit, però doncs no és molt habitual. Habitualment és algú que ho cobra tot i acaba traslladant els diners després. El sistema, si ja sap que estàs a una població de Barcelona, els ingressos anirien directament allà. Com que les experiències de Reus i Cambrils són exitoses, la Diputació de Barcelona en facilitarà l'ús a d'altres ciutats. De moment s'hi han interessat Manresa, el Prat de Llobregat i Vilanova i la Geltrú.